El curs Tasta la muntanya ja compleix la seva tercera edició. En els cursos anteriors vam conèixer el model de desenvolupament local de la Vall de l'Avança, on l'artesania n'és el motor. Ens vam endinsar en el món de les trementinaires i els seus remeis i ungüents amb herbes del bosc. Vam visitar els artesans d'Ossera als seus tallers i en vam tastar els formatges, melmelades i condiments. Abans, al començament, quan vam venir aquí, ens deien els hippies, perquè clar, el meu home físic, jo magisteri, com és que deixen allò d'allà i venen aquí per viure, saps? Després, a cap de 5 anys, van venir els suïssos. Bueno, no, abans va venir el Jaume també, el Jaume, que ell ja el veureu, és el que pinta també, i és de l'època meva, i també anava amb els cabells llargs, ui, aquests, raríssim, no? I ara, doncs no, ara ens diuen som els artesans. Això ja són plaques de plàstic o coses molt fines, dures, que tu com un cap d'una agulla d'un punxó fas una ratlla. Després aquí poses tinta, però treus el resto. I imprimeixes la tinta que ha entrat dintre la ratlla. I aquest és al revés. Aquest, el que tu has rascat no hi entra tinta i el que està pla s'imprimeix. Són dos procediments. La llet la posem a quallar acabada de munyir i aleshores l'acompanyem amb una mica de qualla animal. És un tipus de formatge que es diu de coagulació àcida, que pel propi àcid làctic de la llet va treballant. És molt lenta, triguem 24 hores, o sigui la d'aquest matí la treballarem demà al matí. M'agradava molt fer parets de pedra. Bueno, he començat a treballar les pedres, primer petites i cada vegada més grans. He anat a Portugal, perquè hi havia una amic allà, un amic d'Amsterdam, que havia començat també a treballar la pedra. Havia començat un centre internacional d'escultura, amb un portuguès, saps? A mi m'anava de puta mare, saps? Podia jugar en un taller, tenia sales d'exposicions, saps? Podia exposar de seguida i vendre de seguida. Tenia de trobar una casa, he trobat una casa i ja he pres tot. He après a treballar aquestes pedres i tot això. Podem treballar amb el tractor o després amb moticultors i entre la línia és manual, amb aixada. Aquest any canviem de territori. El curs s'endinsa al Veridà, a cavall de dues comarques, l'Alt Urgell i la Cerdanya. La Universitat d'Estiu de la Universitat de Lleida organitza del 16 al 19 de juliol de 2013 a la Seu d'Urgell un curs on teoria i pràctica s'uneixen per experimentar els beneficis d'un model de desenvolupament local basat en el patrimoni de la muntanya. El Veridà ha estat capaç de conservar la seva identitat com a territori específic i impulsar iniciatives per promoure l'activitat econòmica i cultural dels seus pobles. Descobrir el Parc dels Búnquers de Martinet, la Borricleta, veure des de dins una explotació de vedella ecològica de vaca bruna dels Pirineus, conèixer el funcionament de l'Escola Folk del Pirineu o imaginar-nos la vida dels esfereïdors bandolers que al segle XVI rondaven per aquestes terres. Aquests són alguns dels valors i atractius que fonamenten el seu model i que experimentarem al curs Tasta la muntanya. T'hi esperem! Curs d'estiu de la UDL Tasta la muntanya, a la Seu d'Urgell, del 16 al 19 de juliol de 2013. Com a novetat, aquest any el curs dona la possibilitat als estudiants universitaris de grau d'obtenir 3 crèdits de matèria transversal. Les inscripcions estaran obertes des del 2 de maig i es recomana fer la matrícula abans del 15 de juny. A boqueta, i que ha de fer una nineta enamorada i boniqueta. Més petot ni et faria, que el fruit tindria cap si adéu.